L'última escena d'aquestes cròniques de l'aïllament, d'avui, el que fa a este dia, té relació amb la literatura, amb les lletres valencianes, que ja parlaven de les exigències i les tensions socials d'un aïllament forçat. I ho fan en la veu d'un company, Joan Tur, a qui saludem ja, i de seguida et preguntem, Joan, pel llibre que ens parla de tot això. Presenta't. Soc Joan Tur, periodista i escriptor. M'ha agafat en ma casa i sóc el productor executiu del programa El Ras en Apunt Mèdia. Per què vas escriure en aquest llibre, que es titula Si ho necessites mataràs, d'una situació semblant a aquesta, la que estem vivint? Una de les coses que sempre m'agrada molt escriure sobre distopies, no? Bueno, tinc un llibre, no? Si necessites mataràs, del que estem parlant, i alguna cosa més que estic escrivint al respecte, una novel·la que està a mitges, però m'agrada escriure sobre el futur, perquè jo crec que distorsionant el present és una forma de que cadascú vegi el seu futur. Jo veig el meu, tu en veuries un altre i qualsevol que ens escolta veuria el seu. Però al final es tracta d'això, de com tu mires què està passant ara i fer una projecció. Jugues amb la teva imaginació, amb el teu coneixement, amb les teves lectures, amb les teves influències. I això és un poc el que jo feia en Si necessites mataràs, a través d'un cataclisme que no m'importa quin era ni s'especifica tampoc en el llibre, no? Podria ser una pandèmia, per què no? Però no s'especifica perquè no és el motiu, sinó què passa a partir d'ahir. Quan perdem la seguretat que pensem que tenim avui en dia, no? Som hipertecnològics, pensem que tenim tot sota control, que qualsevol cosa és possible, no? Avui la gent se fila les mans al patre, que no es fa una aplicació que controle tot, com si ràpidament fora per art de màgia, no? És a dir, la tecnologia ens ha fet creure que qualsevol cosa està al nostre abast i de sobte perdem el control absolut i ens veiem confinats. I això és un poc també una de les parts del relat del llibre. Està basat en dues històries, una està en un futur més llunyà, podríem dir quasi conseqüència del present, que està situat a 30-40 anys que no estem ara, bueno, a 20 anys concretament, i en aquest confinament més agressiu que el que estem patint de moment ara, perquè són diverses persones que conviuen dins d'un búnquer durant mesos. Aleshores, a partir d'ahir, la relació de poder que es crea entre ells, qui té por, qui té la capacitat de prendre decisions que van respecte a la vida i la mort. En definitiva, una situació en la que nosaltres, com a persones que vivim en aquesta societat del segle XXI, no pensaríem mai estar, no? I ara no estem en aquesta situació, però estem tancats en casa també de manera que mai ho havíem pensat. Atesa la situació d'aïllament, suposa que com ara hi ha conflictes humans i socials. Quines coses passen pel cap als teus personatges? Es compliquen moltíssim perquè què passa? Quan hi ha relacions entre persones, ràpidament algú pot perdre el cap i més si està tancat. Si no perdre'l, estar a prop de perdre'l. Si hi ha més gent convivint, això suposa que de vegades, per a no posar en risc a la majoria, algú pensa que s'ha de prescindir d'aquesta persona. En el meu llibre, inclús, hi ha una que cau malalta, això és al principi del llibre, una de les que està recluïdes cau malalta, i la resta veuen que és una malaltia aparentment estranya, també per la por i la situació en la que estan, això sí que podria estar relacionat amb el que estem parlant ara, i decideixen confinar-la encara més, dins del búnquer, en un espai a part on la deixen pràcticament que muida, no? És a dir, les pors, les relacions humanes, quan la gent no són capaç de dir que no, és a dir, són capaços de seguir el que diu algú encara que vagi en contra dels nostres principis, perquè nosaltres no volem prendre decisions i a la vegada també amaguem a la nostra consciència el fet de prendre decisions dures perquè les ha pres un altre, no? Està un poc tot aquest joc de relacions i jo per a escriure el llibre pues, vaig estar investigant, no? alguns experiments que s'han fet al llarg de la història, com per exemple l'experiment de Milgram, no? sobre l'obediència a l'autoritat, i que després ha fet un documental, El joc de la mort, en França, molt interessant perquè al final era un documental on es veia fins on podem arribar nosaltres. En aquest cas era una simulació d'un concurs, on els concursants no sabien que estaven en un documental i havien de donar descàrregues elèctriques a un suposat participant que volia guanyar €1.000.000, no? El 80% dels que van participar van arribar fins al final de les descàrregues elèctriques que se ven a segur real haveren mort al concursant. I després
ells mateixos no s'explicaven com havien pogut arribar fins ahir. I ahir entra un poc el mateix, no? L'exhortació, l'estar en no controles, primer és la presentadora, després el públic, i com són capaços d'estar influenciats per tot, i això influeix en les relacions, evidentment. I quina perspectiva veus tu des de la realitat, des del pensament? Què passarà i com serem com a societat d'ací uns mesos, uns anys, en la realitat, fugint de la ficció? Un dilema, no? Que imagina que ja hi haurà molts psicòlegs analitzant, que estem en un estat de por o generar un estat de por, és a dir, com dia abans, pensaven que tot estava més o menys sota control, i ara hem vist que no, que de cop de repente pot arribar una pandèmia i ens obliga a estar tancats, parar l'activitat econòmica, o parar-ho tot, quan per altres circumstàncies com el canvi climàtic o el que siga, mai s'ha parat res, no? S'han parlat 1000 països i mai s'ha parat. Ara estem tots parats. Com reaccionarem després? Jo crec que hi haurà dos camins, no? Almenys. Un serà com el que veiem ara, la solidaritat, l'ajudar als altres, el veure que necessitem un estat més fort. No? Ara tots parlen que apareix els keynesians, no? Fins i tot els neoliberals aposten per un estat fort que pugui respondre a un fet com una pandèmia, perquè nosaltres de manera individual no podem fer res, no? En casos com els Estats Units, ja s'avança el desastre que pot haver als Estats Units davant d'un país que no té seguretat social i que és un poc sálvese quien pueda. Pot dir això és veritat, però també pot dir el contrari, ja sabem què passa, no? L'ultranacionalisme que ja estava creixent, pues que encara aboga més pel tancament de fronteres, per pensar que anar cadascú per ell és la millor solució. No sé, és una dicotomia que es presentarà i que veurem com la resolem quan es canvi el confinament. Jo espero que ens decantem per recordar que necessitem ser solidaris, per recordar que si no tenim un estat fort o una sanitat forta patirem més, perquè tots diuen que poden vindre més pandèmies o més situacions com aquestes, així que espero que la societat responga per ahir. I per últim, ja que ens atens i per continuar amb la línia costumista que ja saps té este programa, com han canviat les rutines productives a casa? Bueno, com a la majoria, imagina que ha canviat molt. Jo ja estava fent prou teletreball, en aquest aspecte no m'ha sobtat tant, però evidentment és un canvi gran, a més tinc un bebè, no? I per tant, ell també ho ha notat, perquè al final està acostumat així i anar per ahí i ara estem tots tancats. Però bé,